Sí, bueno, està clar, tot el que sigui sumar de 3 en 3 és perfecte perquè tenim que seguir retallant punts amb els que estan per sobre i la veritat que avui el partit se fica molt de cara amb l'1-0 i sobretot amb l'expulsió i jo crec que 8-0 és un resultat molt avoltat però que jo crec que marca molt la seva expulsió i molt content per 60 partits i espero que segueixi sumant. Quasi bufat les espelmes amb un gol de mig camp. Ostres, m'ha sabut greu que no entrés perquè l'he vist molt clara i he vist que passava i el porter ja no hi arribava i dic si va entre 3 pals gol, llàstima. Avui ha sigut una mica un festival de 8-0, un festival de gols, ha marcat 5 o 6 jugadors, això és perfecte, sobretot que marquin els delanters. Jo estic content amb la porteria 0, que al final som més defensius que ofensius, si marquen els delanters ells estan contents i si la porteria està a 0, que des que tenim la porteria a 0 estem anant cap a dalt, portem 4 partits, 4 victòries, jo crec que és el més important, que siguem sòlids a darrere i seguir sumant des de com estem fent fins ara. Parles de no encaixar gols, des del canvi d'entrenador són 16 gols a favor i 0 en contra, en 4 victòries, com dius. L'equip ha tingut un canvi de mentalitat, canvi de xip, canvi d'actitud, jo crec que ho necessitàvem, ha anat molt bé i els números parlen per si sols. Al final no sé si no estàvem còmodes, no ens sentíem bé amb Juan, no estaven sortint les coses, es va decidir perquè tornés Otger i de moment els resultats estan avalant la decisió de la directiva, com tu dius, no sé quants són, si em dius 16-16, 0 en contra, 4 victòries de 4, la línia a seguir, hem de seguir.